2 minuts i això s'haurà acabat. Xavi, l'obertura de Xavi a la dreta per Alves. A veure, Dani Alves, la centrada d'Alves. Terri amb el cap, el control de To, treu la pilota malament, Essien, la regala Messi, Messi per Iniesta, xut Iniesta, gol! Gol del Barça! Gol de lo puto crack! Gol de lo puto crack! No és lo puto Guccilut! És lo puto crack! És lo puto crack! Gol del Barça! Gol d'Iniesta! Gol del Barça! Gol del Barça! Kaiserslautern! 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 El Barça ha marcat! Gol de lo puto crack! Gol de lo puto crack! Gol del Barça! Saperes, pot ser que estigui veient un Coliseum imponent? Pot ser, Joan Maria, pot ser! Pot ser que estigui veient una font plena de monedes i amb una dona anomenada Anita Ekberg banyant-se en actitud seductora? Pot ser, Joan Maria, pot ser! Pot ser que estigui veient una lloba lletant 2 nens que es diuen Ròmul i Rem a la vora del riu Tíber? Pot ser, Joan Maria, pot ser! Pot ser que estigui veient un meravellós estadi olímpic tenyit de blaugrana? Pot ser, Joan Maria, pot ser! Saperes, és Roma? És Roma, Pau! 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 És Roma? És Roma! Marxem cap a Roma! Això està pràcticament acabat! 1 minut de defensa, 1 minut de patiment i el Barça es classificarà per la final a l'estil Kaiserslautern.